Bé, bones tardes a tothom. Benvinguts a la cuina a la fresca. Avui sí que fa un poc més de fresca que la setmana passada. Volem posar d'aquí d'avui esparral, però estàvem més còmodes. I avui tinc el privilegi i el goig de comptar amb un bon company, un bon cuiner, en Toni Fèlix. Crec que és una persona que nada més té molta presentació. Molt coneguda dins Solla, cuiner de renom, implicat amb els col·lectius de la Fira, esportista, ha viatjat per mig món, així que tenim un bon fitxatge per aquesta cuina en directe. Avui, Toni, si t'apareix, podríem fer uns tacos, unes enxilades, uns wraps de peix, no? I jo havia pensat una cosa, com que jo me va dir un ocellet i ho sé de bona tinta que tot està pel Japó, t'he preparat un bocet de peix per si el pots marinar una miqueta, així com si fos una mica de sashimi, així un poquet preparat. I t'he dit també unes mongetes de soja, uns edamame i una ensalada d'alga wakame. Així que jo crec que tindrem un estil un poc oriental en aquesta cuina. Farem un poc de fusió oriental en mexicà, en tota de sí, sí. I tal. Jo crec que és una bona idea. Ja crec que sí, eh? I ho acabarem amb una salsa agredolça, un poc semblant a la que vam fer la setmana passada, però que pic sense coent. Perquè tenim una petita sorpresa en el final, que li donarem un toquet especial en el final. Com veus, també aquí si més amplars feta, no passeu pena, totes les recetes estan a la pàgina web cuinant.com, també estan en el Facebook i també estan a Instagram. Així que no us ho perdreu, us contareu una miqueta què és el que anem fent, però que us centreu una miqueta. En aquest costat d'aquí jo faré les tortites, en aquest costat d'aquí en Toni us prepararà el salmó, i el primer que acabi començarà a fer la salsa agredolça. I ja està, vull dir, una cuina a la fresca, ràpida, bona de fer, que no ens farà suar massa perquè no només té molt de foc, així que jo crec que podríem començar, no trobes, Toni? Sí, vinga, començarem. Pues, si vos parir bé, en Toni començarà a preparar el salmó. El salmó l'hem congelat. I per què l'hem congelat? Perquè com que el menjarem marinat, el menjarem cru, però amb una miqueta de cocció en la llimona i en su vinagre, però així tot segueix estant cru. I per evitar qualsevol problema, tot el peix ha d'estar congelat almenys 72 hores. Així que el congeleu i després ja podeu emplear per menjar cru, per menjar marinat, com vulgueu, d'acord? En Toni comença a preparar el salmó. La ensalada és molt fàcil, eh? El salmó va marinat amb una miqueta de sal, una miqueta de sucre, una miqueta de llimona, un pot d'oli d'oliva i unes gotes de vinagre i unes fines herbes i res més, no té massa més complicacions. I la pasta de les tortites que farem, és molt fàcil. Aquí he preparat 150 grams de farina de blat de moro, aquesta que ja està precuinada per les tortites. La meitat de la quantitat de la farina és aigua i posarem un ou, un poquet de sal, un poquet de sucre i unes gotes d'oli. Així que també és una pasta molt bona de fer, molt ràpida i que també la podeu fer res. I és directament la feix, posem l'aigua, posem la farina, no li poso tota la farina perquè després en el final tal vegada li faci falta una miqueta, així que en guardem una miqueta, d'acord? Un ou, i posarem un poquet de sal, una poqueta de sucre, que tenim per aquí un poquet de sucre, i un ratxet d'oli d'oliva. Que tingui preparat. Ja que estem en l'oli d'oliva, agraeix la col·laboració de la gent de Mercat Mallorca, que ens ha cedit algun dels productes. Així que moltes gràcies, sobretot a en Josep i a en Franz. Així que gràcies Mercat Mallorca. Veig que en Toni ja està tant el salmó. Sí, era un primat, no? Com si fos un carpaccio més o manco. Ben primat, el més primer possible. De totes maneres, si se rompe un pot no passa res, no? Perquè com anem a marinar després tirar dins uns wraps, uns tacos, no hi ha cap problema. Bueno, i què? Com has viscut aquesta pandèmia, Toni?
Però, home, com tothom, tancadets... Has cuinat molt de casa? Cuinant molt de casa, cuinant moltíssim, experimentant, sobretot experimentant recetes noves, cuina nova. Ara estic tocant un poc a la cuina africana. Bueno. I mira, i provant cuines noves, perquè una de les coses bones o dolentes, no ho sé, que tinc jo és que m'agrada totes les cuines del món, totes. Quina, sobretot, però totes les cultures culinàries de tot el món m'encanten. I ara, pues, el que t'he dit, estic experimentant un poc amb la cuina africana. Bueno. I també, pues, col·laborant amb tu i amb tots allà dalt. Ah, sí, en el menjador. En el menjador social i, bueno. Sí, saludem a la gent del menjador, que està també fent feina cada matí. Així que... Bueno, veis, ja tinc la pasta preparada, d'acord? Així que el que farem és treballar-la un poquet damunt la taula. Aquí tinc aquesta post per treballar-la un poquet. I una vegada que ja sigui manejable, que la pugueu estirar amb el corró, ja directament la podeu anar estirant, ¿vale? Que no s'aferri les mans. D'acord? I ara el que faré jo és donar-li un poquet de corró i anar-les estirant. D'acord? I estirant la pasteta. L'estirant fineta. D'acord? Perquè m'haurà de quedar la tortita ben feta. Bé, en Toni ja té el sermó teat i ara m'ho podria dir com el marineràs. Ah, pues un marineràs molt senzill, super senzill. Home, ara farem més o menys un poc avui, perquè no sabem la quantitat de salmó que tenim. Però bueno, les proporcions de sal i sucre són mig i mig, oh? No us compliqueu la vida, un poc més, no, mig i mig. I res, el primer que faig jo és la llimona. La llimona. Res, fam la llimona i res, amb un quart de llimona, perquè aquí sobra un quart de suc de llimona, basta i sobra. Després posarem, seguidament, el sucre, no? El sucre, intentar despolvorear, no? Com us agafi per tot el sucre. Mirant de dalt i així el sucre s'expandeix. I després, seguidament, la sal. També, passant-nos, no? Però, ho dic, la mateixa quantitat més o marco de sucre que de sal. Vale. Tindrem unes quantes gotes de vinagre. Aquí estem empleant un pot de vinagre de gas, que és un vinagre sobretot molt fi. No té aquesta acidesa tan forta. I per marinar un peix potser ho empleem per fer sushi i tal, perquè no influeix molt fort l'acidesa dins el gènere. Va. Després, seguidament, picarem unes quantes herbes, un pot de llobert, un pot de bassano, de tomillo, picarem, ja fem primat, és que perquè tingui aquest aroma mediterrani nostre, no? Però que tiri més cap a la muntanya, no tant de fonoll, tant cap a mariner, perquè ja es feia de per si ja ho és, no importa, i el mateix, intentant que les herbes estiguin repartides fort. I això, mentre se fan les tortites, que ho posi en 5 minuts ja més o manco estarà ja preparat per menjar. No ha de ser ni cuit ni cru, ha de ser un termino millor. Bé, doncs, ja tenim el salmó preparat, ja el que farem serà en tenir la pella calenteta, prepararem les tortites. Les tortites no és més que una massa de pa, dic que l'hem fet amb aquesta farina de blat de moro, vale? Un poquet d'aigua, la pella un poquet engreixada perquè no se mos aferrin, i en tenir la calenta volta i volta. Penseu que és una pasta perquè se pugui agafar un poc de color. Penseu que empleem aquesta farina de blat de moro que ja està precuinada. Així que ja se li lleva aquest gust de la farina crua
que puguem utilitzar. Ara en Toni el que farà serà començar a preparar una mica d'ensalada per guarnir aquestes elaboracions. Pues aquí que farem un bol, també una cosa molt simple. Posarem la salsa. Edamame és la soja. La soja tendra, és la mongeta de soja. També li dona aquest toc, una miqueta fusió, no? Que ara està tan de moda, aquesta miqueta de fusió. Pues mira, utilitzem aquests productes. Una cosa que jo sempre dic, Toni, jo no sé si tu també estàs d'acord, és que ens hem mal acostumat a això de cuinar. A això de cuinar, per exemple, els sassonaments, la gent tendeix a emplear sal, oli, llimona i preva, i ja està, i aquí més o menys que se monatura. I jo crec que m'haurem d'acostumar a utilitzar molt mal altres més condiments. I utilitzar pues, llimones, all, mostasses, gingebres, cúrcumes, curris, vull dir, intentar ampliar el nostre receptari. Igual amb els ingredients. Estic d'acord que hem de potenciar el nostre producte, la mongeta d'aquí, hem de potenciar el producte de la terra, però per què no? Per què no podem fer una ensalada amb unes tomatiguetes, un poc d'all i unes algues i unes mongetes de soja? Mira que tenim aquí un plat bo de fer, ràpid i sobretot diferent, no? Una miqueta divertida. Sí, la bona experiència meva per tot el món ha estat aquesta, o sigui que no m'he eliminat, he limitat el que dius tu, sal i oli, no. Sí. A 1.000 espècies, a 1.000 productes substitutius, que són... us contracteu per venir que vostre cuinar o ho feu tranquil·lament en darrere l'altre. No vos en voleu a fer-ho tot junt perquè em passeu un fum. Diu aquell dos, en 10 minuts un fat tot, però clar, que seguim dos, eh? Així que podeu fer les tortites, les deixeu fetes, embolicades amb un paperet un poquet humit, podeu deixar el salmó marinat una estoneta dins la gelera, la salada pot estar preparada abans, així que tampoc voleu
però de agobiar, d'acord? Ah, ja tens les tortitas aquestes? Les tortitas, jo en canal se ho faig molt, perquè m'agrada molt la panificació i fan, i sobretot, és una manera de menjar algo lleuger per les cares per l'estiu. I jo el que aprofito és un dia fer, no sé, 20 tortitas, embolicada en fil dins la gelareta i quan te fa gana, pues, el que dius, tens tot preparadet, ara faré un salmón, pues, un salmón, tot preparadet a la gelareta. Bueno, pues ara el que faré jo serà arrencar la salsa, per la salsa posam un poquet de sucre i un poquet de vinagre, d'acord? I això ho arrencam avui, més o manco parts iguals, de sucre i de vinagre. Això ho hem d'arrencar avui, una salsa agredolça, ràpida, bona de fer, també, no mos complicam en excés. Jo crec que ja tenim això més o manco enllestit, començarem a remassar. Perquè jo sempre ho dic, que Toni, no sé si te passa, però començam amb la cuina superample i se va fent la cuina petita. Quan estava en segur. Torna petita, petita, que dius, nen, com pot ser que no m'hi capi gaire tot? La cuina més grossa que existeix no m'ho basta, quan m'ho posava a cuinar. És increïble, oi? Sí. I si en canvi cuines petites, cuinarem igual de bé que una cuina grossa. Però bueno, volem més. Veus? Aquí ja tenc el caramel·lo que s'està fent. I ara el que farem en aquest caramel·lo, que té un poc de color, li afegirem un parell de granetes de salsa de tomàtica. Un poc de salsa tomàtica i deixem que el caramel·lo aquest se vagi confitant. Per donar-li una miqueta de gustat oriental, posa un poquet de salsa de soja i un poquet d'aquesta salsa d'ostres que ja vàrem fer la setmana passada, que vam utilitzar. També li dona un sabor molt confitat. Així que tenim aquesta salseta, aquesta salsa agredolça, ràpida i bona de fer. No la lligarem, no hi posarem farina ni maicena, és la mateixa textura que li doni el sucre, és el final. Només és per donar-hi un poc d'humitat a damunt a la salsa, per fer els acabats. Bé, ja tenim la salseta enllestida. Sí, veus? Tenim la salseta. La posarem aquí de dins. Mireu, una salseta preparada que tenim feta. Res, una salseta amb un poquet de cos, de textura, vale? I jo crec que ja tenim més o menys per anar preparat, Toni, no trobes? Sí, ja tenim enllestit tot. Pues, podem començar a muntar. Llevaré això d'aquí enmig, que no me'n molesti. D'acord? I tenim aquí dos platets de peixet. De peixet. Mariner. Mariner, mariner, no? Aquest plat me la va regalar la Paquita, que està en el menjador amb nosaltres. Ah, sí, la Paquita. Sí, l'any passat va fer un regal i va regalar dos platets, així que ben monos. Doncs, què t'ha pres si fem dues presentacions diferents? Tinc aquí les tortites que omplirem amb l'ensalada i el salmó i després n'he fetes tres de més petitones. I aquestes, jo que t'apareixi muntant com si fossin una espècie d'esnac, no? Una miqueta de montadito. Així que farem les tres presentacions. Tu sí que fes aquella i jo començaré amb aquesta. Mira, aquí n'hi ha dues, com que siguin dos. Així que n'hi ha una per om, no? No, i per les càmeres també. Per les càmeres sí que... Ho perdirem un posat. Tenim l'Ariadna, que ens ajuda cada dimecres a les càmeres. Hola, Ariadna! Bé, i el que farem serà... Jo començaré aquí a preparar... posaré una miqueta d'ensalada.
damunt cada un d'ells, aquesta ensalada amb alga wakame. Però d'acostumar a treballar també amb aquest producte de la mà, ara diuen que és la cuina del futur, les algues. I per damunt li posen la guarnició. Bueno, i mongetetes. I l'altre t'ho deixaré tu. I aquesta també, que no en té. I dues mongetetes. Les mongetes de wakame estan bullides 7 minuts. Amb aigua ben calenta, 7 minutets. I tindreu es... Mireu, aquí tenim el salmó, ¿vale? Quan el poseu amb la llimona, veureu que comença a tornar de color blanquinós, ¿vale? S'àcid de la llimona, i en aquest cas del vinagre que fa el seu efecte. Així que en aquest punt ja el tenim llest. Així que fem el salmó i el col·locam damunt dels nostres canapés, no? Així, en la mateixa recepta fem dues presentacions, no? Tenim, per exemple, un dia abans de sopar, doncs fem aquest canapés de tortita de maïs, amb ensalada de wakame i el salmó. I si ens agrada més tirar per un plat principal, doncs tenim les enxilades aquestes, o els taquitos, unes fotes de lletuga, que també quedarà bastant bé. Per damunt. Són de sort seu, oh? Sí, sí. Són ben fresques, oh? Jo de mi com que fava, això. Les cuides ara. Mira, saps que els posem al final? Perquè sí, farem una cosa abans, Toni, què te pareix? Va, sí, exactament. Ah? Tu cal esteu i ara farem... Pues farem això manco serà el mateix ingredient, el que farem dos maneres de presentar-lo, també, el pla principal. Farem tipus taco, oh? I tipus wrap. O sigui, wrap que és embolicat. Però bueno, posem un poc de salmó. El que faré jo ara serà posar-li unes gotetes de la salsa agredolça que han posat per damunt, perquè hi ha ben sucós. Podeu emplar-la també per decorar el plat, per posar una ratxeta en el plat, o el que vulgueu. La podeu tenir com a dip, és a dir, fer-la un poquet més densa i utilitzar-la per mullar el salmó. Ara mateix, aquest mateix salmó. Agafeu el salmó, el mou un poquet dins la salseta, bo. Després em diu, és que t'agrada menjar. És que com vols que no m'agradi menjar? Punyetes sagrades. Pot estar de gust. Jo m'encanto menjar. Un s'ha de cuidar, un s'ha de cuidar de l'art-ho. Però bueno, és que menjar és un plaer. Un plaer. És un luxe. Bueno, aquí tenim... Jo no tinc aquí, posem per aquí. Tenen les dues formes, tipus wrap i tipus taco. Bo, quina mengera! Igualment, posaré un pot de salsa agridulce d'aquesta, per damunt. Ara no ho veig, però en acabar us deixaré un parell de fotos en les xarxes socials perquè veieu com han quedat els plats. I he de pensar, perquè la setmana passada en l'Oli i Neva m'ho van posar a fer la cata i quasi no van pensar a fer fotos. Una salutació a les dues. Les més tant de directores en el menjador de Covid. Així que... Dinos! Pulgar s'ha arribat! Que sí, oi? Bueno, doncs mireu, aquí tenim els canapés de pasta de tortita sense alga wakame i el salmó marinat, una salsa agredolça, ja ho veus, amb mitja horeta ho hem fet tot, I aquí tenim l'altra presentació, ¿vale? El taco, el burrito i el wrap, bueno, depèn una miqueta, és a dir, tot això són receptes de cuina molt tradicional i no veu moltes bandes, trobareu la mateixa receta en diferents presentacions. Trobes durums, trobes les tortites, trobes les tortes, els pancakes, tot això sempre és el mateix estil, no? I ara que t'apareix, Toni, si et donem un toc final, vale? Pues mireu, ja us he mostrat un parell de vegades algunes eines de cuina un poquet especials que tenim, pues mireu, avui el que tenim aquí preparat per mostrar-vos és aquesta màquina de fumar. Així que el que farem serà donar-li
un toquet de fumat en el salmó perquè tingui aquest to diferenciador. D'acord? Així que posarem els tres canapés juntats, posant la campana damunt. D'acord? I això és una màquina que ja vos dic, val 20 euros, així que no teniu excusa per no utilitzar-la. I està bé, eh? Heu de tenir un rebost on guardar aquestes crotes de cuina. Però va bé, mireu, aquí a dalt hi posam un miqueta de serradís, en aquest cas un pot de serradís de taronger, vale? I el que farem és donar-li un poquet de foc. I posant la màquina en marxa. Veus? La màquina està omplint la campana de fum, vale? Està donant aquest toc fumat en el salmó tan característic, d'acord? I res més, un poquet més que estigui... Res, en un parell de minuts el teniu aromatitzat, eh? I donarem un poquet més. Demanarem un poquet més això. Li donem un poquet més de foc. Vas? I jo crec que ja tenim. Traiem això, deixant la campana posada. I jo crec que Toni ja tenim el berenar i este. I això res, ho destapau. I mos queda amb aquest aroma fumadet. És un petit detall, però bueno, vostres convidats sí, ho agrairan, no? Perquè diran, bueno, i què és el meu fumat? Doncs mireu, està molt fresquet, l'hem marinat i en mateix moment l'hem fumat ara mateix, eh? Exactament. Pues, Toni, moltes gràcies, de la veres. Un plaer, un saludo a nova normalitat. Sí. Toni Fèlix Andreu, així que si el trobeu per sol jo anant en bicicleta... Sóc jo. Fa molt bon xerrar amb ell, molt bon company, ja fa molt d'any, vam conèixer nosaltres, fèiem feina en la residència. Sí. Ja fa 30 anys. 30 anys. Va ser un dels primers alumnes de pràctica que vaig tenir sí, jo. Sí, sí, sí. Fem feina per la residència. Així que, fixa't, saludem en Guillem Méndez, també, que estava sí, per allà amb nosaltres. Bueno, tota la gent. Res més, que m'emocion. moltes gràcies. Ens trobem dimecres que ve a les 8, cuina la fresca. I res més. Adeu. Gràcies. Toni, adeu. Gràcies.